La sensació de llibertat que proporciona muntar una moto és incomparable, però quan aquesta moto és la moto que sempre has desitjat, l'experiència esdevé encara més especial. Què és el que ens atrau tant de les motos? Per què, en una era dominada per la tecnologia avançada i el confort, tants de nosaltres seguim optant per aquestes màquines, algunes d'elles amb dècades d'història? La resposta no és senzilla, però potser es troba en aquesta recerca d'autenticitat i connexió amb allò essencial. Les motos tenen ànima. Són una barreja de mecànica, estètica temporal i un caràcter que reflecteix les èpoques en què van ser creades. Pujar-se a una moto amb història és rodar sobre una màquina que ha sobreviscut al pas dels anys. Sentim que ens connectem amb una cosa més gran, amb una història on darrere hi ha enginyers, pilots i artesans que van posar passió a un disseny. A diferència de les motos plenes d'assistents electrònics que et mantenen el cul calent i suspensions que endevinen el terreny, algunes motos exigeixen un vincle més profund amb el pilot. Cada canvi de marxa, cada corba, requereix la nostra atenció plena, cosa que en aquest món hiperconnectat resulta refrescant. En un món que sembla obsessionat amb les autopistes, les presses i les destinacions finals, rodar en moto ens convida a redescobrir xicotets tresors que solen passar desapercebuts com són els nostres pobles i les carreteres secundàries. Cada corba en una carretera comarcal ens presenta una postal diferent, una finestra a allò autèntic que sovint ignorem. A la nostra terra, per exemple, tenim la sort de comptar amb una xarxa de pobles que semblen detinguts en el temps, amb places empedrades, campanars que marquen les hores i bars on les converses flueixen amb un bon esmorzar de boca de gent a qui no li fa falta mirar les notícies per saber quin temps farà demà. Cadascun d'aquests llocs té el seu caràcter i les seves pròpies històries, i recórrer-los en moto els atorga un aire encara més nostàlgic. Les carreteres comarcals, moltes vegades oblidades a favor de les grans autopistes, tenen un encant difícil de descriure. El seu traçat, que s'adapta al terreny en lloc d'imposar-li línies rectes i túnels, ens permet gaudir del paisatge de manera més pura. Aquestes carreteres serpentegen entre camps, rius com el Xúquer, el Millars o el Vinalopó i serres com Calderona, Mariola o Bèrnia, regalant-nos una perspectiva que poques vegades es pot apreciar des de la finestra d'un cotxe. Rodar per aquests camins també ens convida a reflexionar sobre la importància de preservar el nostre entorn i la nostra cultura. En un món cada cop més urbanitzat, els pobles i les comarques rurals són guardians de tradicions i formes de vida que corren el risc de desaparèixer. En recórrer-los, no només gaudim la seva bellesa, sinó que també contribuïm a mantenir viva la seva economia i el seu esperit. Hi ha una cosa profundament terapèutica a perdre's a propòsit en una carretera secundària amb una moto. En un món on les xarxes sembla que demanen cada segon de la nostra atenció, la desconnexió que ofereixen aquests viatges sembla un acte de resistència. En aquestes carreteres menys transitades, lluny de les ciutats, trobem un espai per a estar amb nosaltres mateixos. El so rítmic del motor, el vent acaronant la cara i la sensació de l'asfalt sota les rodes creen una simfonia que calma la ment i omple l'esperit. Cada quilòmetre recorregut es converteix en una meditació en moviment, una oportunitat per respirar profund i simplement ser. La moto, amb el seu caràcter de vegades capritxós, ens ensenya a gaudir del moment. I si hi ha una averia, no és una tragèdia, sinó una oportunitat per aprendre i connectar amb altres aficionats que sempre estan disposats a ajudar.
Al final del dia, rodar en una moto per carreteres perdudes no és només un passatemps. És una filosofia de vida. Ens ensenya a valorar allò autèntic, a buscar la bellesa en allò senzill i a viure a un ritme més pausat. En un món que constantment ens convida a fer més, a anar més ràpid i a consumir més, aquestes experiències ens recorden que de vegades menys és més. Les motos, sobretot les clàssiques, amb el seu disseny atemporal i l'esperit rebel, són les companyes perfectes per a aquest tipus de viatges. Ens conviden a desaccelerar, escoltar el rugit del motor i submergir-nos en l'entorn que ens envolta. Explorant carreteres oblidades i redescobrint pobles que respiren història, trobem un tipus de riquesa que no es pot mesurar en diners ni en quilòmetres recorreguts. En aquestes carreteres perdudes, amb el sol posant-se a l'horitzó i el ressò del motor a les muntanyes, alguns descobrim una cosa que va més enllà de la simple diversió. Trobem pau per a l'ànima, i és per això que ens agraden tant les motos.